¿Cómo vais, chicas? Bien, saludamos. No falta nada. Somos madres de los niños del cole. Vengo para ayudar en el trabajo del cole. Por eso estamos muy felices, muy contentos, porque el patio del colegio de nuestros hijos será muy perfecto, muy amable. Esta semana los trabajos han sido variados, desde trabajar la tierra para poner plantas hasta crear los diferentes espacios que ellos habían marcado, pues como la parte de arte. Y a mí me encanta que podamos venir nosotras aquí, y hemos venido más madres que padres, eso también es verdad, y poder conversar, aunque no supiéramos ni pintar o no supiéramos hacer diferentes cosas, el estar aquí juntas, construyendo y creando, nos han surgido nuevas ideas para poder unirnos y hacer unos talleres. Ahora mismo con una mamá ha surgido la posibilidad de hacer unas clases de castellano y de español. Entonces, bueno, pues se ve que nos estamos apoyando unas a otras. La implementació del projecte ha suposat un compromís del professorat al respecte de dur-lo endavant. Per això es van comprometre en aquest projecte, i aquest compromís al final s'ha expandit també a la comunitat educativa. Hem creat una xarxa de voluntariat dins del centre que la formen tant professorat com famílies, i hem fet una crida al barri a que coneguen aquest projecte i que siguin partícips també del projecte, on anirà el seu primer refugi climàtic del barri, que és el que pretenem en un altre dels nostres objectius. El projecte, naturalment, marcat a la convocatòria de Missions València 2030, utilitza els patis de les escoles i els entorns per tal d'afrontar l'emergència climàtica, no? Però més enllà de la qüestió de l'emergència climàtica, ha demostrat tota una potencialitat de la transformació dels espais escolars per a transformar les nostres pràctiques, les nostres consciències, no? S'està generant com aquesta comunitat al voltant de l'excusa de la implementació i construcció del projecte, no? Ahir és on nosaltres parlem que d'un projecte d'aquest tipus realment pot abraçar molts més camps que la pròpia transformació física, no? I en aquest sentit la comunitat també se dona en la xarxa que s'ha donat al llarg d'esta setmana de totes les entitats, associacions, instituts que han anat passant per l'escola fent diversos tipus d'activitats i col·laborant, no? I són xarxes que després superen pròpiament esta setmana, no? Com que se donen i després ja poden anar continuant ficant-se en contacte, establint-se, ¿no? Y generant com esa comunitat que creiem que es tan important. Para mí personalmente ha sido como dejar de poner excusas y poder participar del cole. Ha sido maravilloso poder vivirlo desde dentro, ver a los niños cómo se relacionan aquí, conocer más al profesorado, y creo que es una iniciativa que yo me siento súper agradecida, también me emociona bastante como poder compartir con madres y padres que en la puerta del cole solo te miras y te dices como mucho hola y adiós. Creo que ha creado unos lazos así súper bonitos para poder construir más allá de lo que es la educación en el cole. El projecte ha aconseguit apropar el barri a l'escola al barri, ha aconseguit reactivar comunitats que no ho estaven i representa un potencial de posar al servei de la ciutat les infraestructures educatives com infraestructures comunitàries, no? Unes infraestructures que són clau a l'hora d'abordar les multicrisis que se'ns estan representant, no? Aquest tipus de projectes genera moltíssimes coses al seu voltant i repetís com en nivell d'inclusió, de salut, de comunitat, d'educació, no? Aleshores podríem fer aquest canvi i aquesta transformació sistèmica, no? Si cada un dels punts i radiadors en el barri
com a focus comunitari de barri poguerà dur endavant un projecte d'aquest tipus. Em sembla profundament important que es faci servir aquesta experiència en els resultats que està donant per tal de poder ser replicada a la resta d'escoles i a la resta de barris de la ciutat de València y més enllà. Como veis, somos un grupo de profesores y profesoras súper comprometidos con la escuela y queremos lo mejor para este colegio. Y eso es lo que nos lleva a querer lo mejor también para vuestros hijos y vuestras hijas, para que tengan una educación pública y de calidad. Y eso lo queremos hacer una realidad.